què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament redactarà un codi ètic d'obligat compliment per a electes, treballadors, empreses i entitats. Es presentarà dilluns a la Junta de Portaveus i després es crearà una comissió que en un mes i mig haurà de tenir enllestit un primer esborrany. Us ho expliquem de seguida, abans altres temes que tractarem en titulars. La companyia Apps Implantadores, vinculada a Orbital 40, ha organitzat una jornada al Parc Audiovisual. Responsables de l'empresa i de Google han explicat les possibilitats de la tecnologia en el núvol i les seves aplicacions. El catedràtic d'Economia, Anton Costas, ha ofert una conferència sobre capitalisme, desigualtat i democràcia al Museu de la Ciència. La xerrada l'ha organitzat la Fundació Internacional Olof Palme. La xarxa rep un dels Premis Nacionals de Comunicació que atorga la Generalitat. El guardó reconeix la tasca de les televisions i ràdios locals. El Terrassa Futbol Club és l'equip més en forma de les últimes jornades. 4 victòries en 4 partits han rellançat l'equip de David Pirri, que buscarà, davant del Gavà, apropar-se a la zona de play-off. Als esports parlarem de l'última hora esportiva i institucional del club agarenc, però també de futbol americà. Els Terrassa Reds es presenten en una temporada que es preveu il·lusionant. El club agarenc compta amb 6 equips. El sènior masculí ofereix bones sensacions en l'amistós celebrat aquest diumenge. L'Ajuntament de Terrassa fa una passa més per intentar ser més transparent i eficient. L'equip de govern proposa un codi ètic que regirà les futures actuacions i orientacions pràctiques del consistori. Un codi que serà també debatut pels ciutadans i que podria arribar al ple de febrer o març. La ciutadania demana a les institucions transparència, honestedat i eficiència. Per resoldre aquestes inquietuds, l'Ajuntament de Terrassa redactarà un codi ètic d'obligat compliment per a càrrecs electes, treballadors i empreses, i també per a totes les entitats que rebin subvencions municipals. Nosaltres hem fet passos importants en aquest sentit i creiem que per donar-li una forma global, creiem que aniria bé el desenvolupament d'un codi ètic d'aquestes institucions que reculli els seus valors, que reculli els seus principis i a partir d'aquí també desenvolupar unes normes de compromís i d'orientació pràctica envers els ciutadans. El projecte es presentarà dilluns a la Junta de Portaveus i després es crearà una comissió tècnica interna formada per treballadors i sindicats que en el termini d'un mes o mes i mig hauran de tenir enllestit un primer esborrany. Aquest esbós se sotmetrà al debat polític amb la creació d'una comissió política que podria introduir-hi modificacions. També s'obrirà el debat ciutadà per recollir les aportacions, demandes i inquietuds dels terrassencs i les terrassenques. Per aquest motiu, afirma Vega, encara que ja hi ha alguns punts clars que hauran de figurar-hi, el projecte és obert sense cap limitació per recollir totes les sensibilitats. Que ningú pugui veure una limitació, sinó que sigui la pròpia casa, a partir d'aquí la que desenvolupi el seu propi codi ètic i que volem que sigui, sobretot això, que sigui de compromís amb els ciutadans, de compromís amb els valors de transparència i d'honestedat que creiem, i d'eficiència, evidentment, que també és important, que són els que han d'orientar tota l'actuació política i administrativa de la casa. L'objectiu és que aquest codi ètic global de la institució arribi al ple de febrer o març per a la seva aprovació definitiva. L'Ajuntament de Terrassa compta amb cartes de serveis sectorialitzades, però no disposa d'un document global. Aquest codi regirà les futures actuacions i orientacions pràctiques del consistori. Per explicar les oportunitats que ofereix el cloud computing, el núvol informàtic al món empresarial, la companyia local Apps Implantadores, vinculada al Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, ha organitzat una jornada al Parc Audiovisual de Catalunya. Espanya és un dels països europeus amb una de les taxes més elevades de creixement tecnològic i de penetració dels dispositius mòbils. La tecnologia està canviant de forma radical la nostra manera de viure i de treballar.
Molts ciutadans utilitzen els smartphones per a mil i una gestions de la seva vida privada. La imatge de qualsevol persona amb el seu telèfon mòbil, allà on vagi, s'ha convertit en habitual. Això posa de manifest que a nivell particular la ciutadania és més àgil i s'adapta molt millor a la tecnologia que a nivell empresarial. Per avançar en aquesta qüestió i explicar les oportunitats que ofereix el cloud computing al món empresarial, la companyia Apps Implantadores, proveïdor líder de solucions en el núvol amb seu a Terrassa i vinculada al Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, ha organitzat una jornada al Parc Audiovisual de Catalunya. Tot i que les empreses catalanes són de les més innovadores i creatives d'Europa, encara hi ha moltes companyies que han de fer el pas cap a les noves tecnologies i acabar amb falsos mites. Responsables d'Apps Implantadores i del mateix Google, amb qui treballa de forma habitual l'empresa terrassenca, han explicat el món de possibilitats que obre la tecnologia mòbil i les seves aplicacions, com reduir costos en infraestructura informàtica, augmentar la productivitat i permetre treballar des de qualsevol dispositiu. També han defensat que, més que una despesa, és una inversió per una manera de treballar que és el futur. A la presentació de la jornada, l'alcalde de Terrassa ha destacat l'aposta municipal per sectors empresarials i tecnològics que siguin capaços de crear riquesa i feina. I sobretot d'anticipar el món en el futur. En aquest sentit, el cloud computing és precisament això, és un anticip del futur, ja ben real per moltes empreses que treuen molt profit de les seves possibilitats. I Orbital 40 també precisament és això, és un anticip en constant evolució del que creiem que ha de ser un eix fonamental de l'economia terrassenca i també de l'economia del país en els propers anys. A la jornada, Google ha exposat la seva visió respecte a la innovació i la tecnologia en l'entorn empresarial. Ha donat a conèixer la seva oferta d'aplicacions i n'ha presentat una de nova, Chromebox for Meetings, un nou servei de videoconferència. S'ha fet la presentació pública d'una nova entitat. És l'Associació d'Enginyeria de l'Ennobliment Tèxtil a Terrassa, l'AET, que neix amb l'objectiu de fomentar el traspàs de coneixement entre les empreses tèxtils i els graduats universitaris. Promocionar l'ètica professional i el traspàs de coneixement sobre colorants, tintura, estampació i acabat de teixits als estudiants i als graduats universitaris. Són els dos objectius més significatius de l'Associació d'Enginyeria de l'Ennobliment Tèxtil de Terrassa, creada fa un any amb el suport d'empreses del sector, universitat i ajuntament. Aquest dijous al matí s'ha celebrat a la Universitat Politècnica un seminari sobre transferència del coneixement en l'ennobliment tèxtil a Terrassa que ha servit per presentar públicament aquesta nova associació. És fonamental que la universitat aporti tecnologia cap a l'empresa i és important que l'empresa aporti la seva experiència, el seu know-how a la universitat. Les arrels amb les que jo vaig entendre que neix aquesta associació és per fer la feina ben feta, per traslladar coneixement cap a l'empresa i fer un cert cercle virtuós d'aquest conjunt de relacions. El regidor d'Universitat, Juan Antonio Gallardo, ha destacat que a la ciutat s'oferten els únics estudis en enginyeria tèxtil de Catalunya i de l'Estat espanyol, fruit de l'esforç d'empreses, administració i universitat per no perdre aquesta titulació. Que les empreses tèxtils bequen estudiants aquesta escola, estudiants d'enginyeria tèxtil. Han fet un esforç econòmic perquè entre tots puguem mantenir els enginyers tèxtils. Aquella carrera que és la pedrera, és la cantera, és la pedrera del futur de la indústria tèxtil. L'Associació d'Enginyeria de l'Ennobliment Tèxtil vol contribuir al prestigi de Terrassa com a ciutat industrial, universitària i tecnològica. El president del Cercle d'Economia, Anton Costas, ha estat aquest dimecres a Terrassa en un acte organitzat per la Fundació Olof Palme. El catedràtic d'Economia ha constatat que si la desigualtat social és més gran, el capitalisme no funciona. Segons Costas, l'economia és com un avió de tres motors. Si un falla, necessita dels altres dos. El repte de la nova economia és reconciliar el capitalisme amb la democràcia. Així ho ha afirmat el catedràtic d'Economia Anton Costas, que aquest dimecres ha parlat sobre capitalisme, desigualtat i democràcia. Costas ha fet un repàs didàctic a la història econòmica de les últimes dècades per constatar que quan la desigualtat social és més gran, el capitalisme no funciona. En canvi, en els grans períodes històrics d'una major igualtat social, ha estat quan els diferents capitalismes del món han prosperat més. El catedràtic, que s'ha qualificat com un capitalista conservador, també ha qüestionat la moralitat d'aquest sistema econòmic com les actuals mesures d'austeritat que dificulten el creixement global. Tot plegat amb exemples i metàfores per arribar al gran públic. Ustedes imaginen una economía, la nuestra, la europea, como un avión.
un avión, un Airbus, un avión potente, que tiene tres motores. Un motor principal es el sector privado, es el consumo y la inversión privada. Doméstica, interna, es aproximadamente el 60% de la potencia del motor. Y tiene además dos motores auxiliares, el sector público y el sector exterior, del que antes, que es aproximadamente 25 y 25. Miren, cuando el sector privado, cuando el motor principal del avión funciona bien, prácticamente él solo es capaz de mantener la velocidad de vuelo y la altura de crucero. La mantiene bien, la mantiene. Si por algún motivo ese motor principal se gripa, decíamos antes, ahora no sé cómo se dice, se gripa, lo que hace el avión, la economía, mete el morro hacia abajo, 2008. L'exposició del també enginyer industrial ha donat peu a que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, tanqués l'acte reivindicant que la política i la democràcia recuperin el poder davant l'actual hegemonia econòmica. Aquesta conferència ha estat organitzada per la Fundació Olof Palme amb la seva presidenta Anna Balletbó, que ha conduït l'acte al Museu de la Ciència i de la Tècnica. I no deixem l'àmbit econòmic, perquè l'Ateneu Candela ha estat escenari aquest dimecres a la tarda de la xerrada L'economia solidària, una economia pràctica que transforma la societat. Amb aquesta xerrada, l'Ateneu Candela s'ha sumat a la campanya Octubre més de l'economia solidària, que realitza la xarxa solidària, la XES. La trobada ha analitzat com es pot transformar la societat a partir de l'economia solidària. Durant aquest mes s'està realitzant una marxa de més de 600 quilòmetres que passa per diferents localitats catalanes. La marxa acaba aquest cap de setmana a Barcelona, on se celebra durant 3 dies la tercera fira d'economia solidària de Catalunya. Es farà al recinte de l'antiga fàbrica Fabra i Coats. Convergència i Unió critica la decisió de l'Ajuntament de retirar l'ornamentació de color groc que l'ANC va fer la setmana passada en diversos elements del mobiliari urbà en suport a la consulta del 9N i emmarcada en una campanya d'àmbit nacional. En declaracions a Canal Terrassa, l'alcaldable nacionalista Miquel Samper creu que l'equip de govern ha actuat cedint a les pressions del PP, que dilluns demanava la dimissió de l'alcalde Jordi Ballar. Samper no entén la decisió de l'Ajuntament, tenint en compte que és una campanya neta, pacífica i democràtica, i que aquests elements grocs haurien estat retirats per la mateixa ANC l'endemà del 9N. El candidat de CiU a les municipals també critica el PP per haver posat al mateix nivell la campanya País Groc amb l'incivisme i la brutícia als contenidors. Samper recorda que la consulta del 9N és oberta també als contraris a la independència de Catalunya. La majoria de la societat terrassenca, diu, dona suport al dret a decidir segons les eleccions europees del maig. El PP ha defensat els diners que l'Estat destinarà l'any que ve a Catalunya i a la nostra comarca, i més en concret la partida d'inversions per a infraestructures. Segons la diputada al Congrés, Dolors Montserrat, el Vallès Occidental sortirà ben parat, en contradicció d'altres formacions polítiques que han titllat d'insuficients les inversions. La diputada al Congrés de Diputats, Dolors Montserrat, defensa que els pressupostos de l'Estat per al 2015 són molt bons per a Catalunya i també pel Vallès Occidental, especialment pel que fa a les inversions al Ministeri de Foment. La comarca, diu, es veurà beneficiada pels 26 milions d'euros a Rodalies de Catalunya, 10 dels quals per l'estació de Montcada Bifurcació. Hi ha partides molt menors per Sabadell Centre, Cerdanyola, Santa Perpètua, Montcada i Reixac, Rubí, Viladecavall i Sant Cugat, bàsicament per millorar l'accessibilitat i la seguretat i guanyar freqüència. Els pressupostos contemplen també dues partides pel quart cinturó. D'una banda, 12 milions d'euros per reactivar les obres del tram Viladecavalls-Abrera ara aturades i un simbòlic 100.000 euros per completar els estudis del tram Terrassa-Granollers de 35 quilòmetres. El PP assegura que el 2016 ja es destinarà una primera partida per les obres del tram est de la B40. El govern espanyol del Partit Popular presumeix d'haver donat l'impuls definitiu al quart cinturó en tot el seu recorregut. Estic supercontenta que el govern d'Espanya, que en representa tots els catalans i tots els espanyols, i sobretot el govern del meu propi partit, doncs, hagi invertit i prioritzat el quart cinturó, tan necessari no només pel Vallès Occidental, no només per Terrassa, sinó per tota Catalunya, una obra demanada per tothom, per totes parts, però que també vull dir que l'ha demanat molta gent, han governat molta gent tant a Espanya com a Catalunya, que cap d'ells han fet res. Ha estat un govern del Partit Popular que prioritza aquesta obra, que pensa en els catalans, que pensa en el Vallès Occidental i que pensa en Terrassa.
Dolors Montserrat qualifica de demagogs els qui critiquen els pressupostos del 2015 perquè destinen només el 9,5% a la inversió a Catalunya quan aquesta aporta un 19% del PIB espanyol. La diputada popular assegura que Catalunya s'ha vist superiorment beneficiada en altres ocasions, com els Jocs Olímpics, la construcció del sincrotró Alba o el circuit de Montmeló. Investigadors de la UPC han aconseguit crear un nou sistema de lubricació d'eurogeneradors. El nou sistema, que ja han patentat, greixa els engranatges de forma automàtica mentre produeixen electricitat. Això evita les aturades tècniques, augmentant la productivitat energètica. Investigadors del campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa han patentat MicroLife Gear. Es tracta d'un innovador sistema de lubricació automàtica per als engranatges dels aerogeneradors que permet greixar-los mentre produeixen electricitat. D'aquesta manera s'eviten les aturades tècniques programades i s'incrementa la productivitat d'energia. Vibracions, càrregues mecàniques, contaminació i humitat són causes freqüents d'avaries. Aquestes es podrien evitar amb una lubricació permanent dels engranatges per protegir adequadament la mecànica interna. Els sistemes actuals, però, no distribueixen uniformement el greix per totes les dents de la corona de l'engranatge. El nou sistema de la Politècnica ho soluciona amb l'ús de microinjectors. MicroLab Gear és una innovació tecnològica dels investigadors Jasmina Casals Terré i Josep Ferrer Lladós. Actualment hi ha prop de 53.000 aerogeneradors al món de la mateixa potència, als quals se'ls podria aplicar el nou sistema de lubricació MicroLab Gear. Els autors de la patent preveuen unes vendes a 5 anys vista de més de 130.000 unitats. El projecte ha estat finançat per KIK Inno Energy, empresa dedicada a promoure la innovació, l'emprenedoria i l'educació en el camp de l'energia sostenible mitjançant la integració d'institucions acadèmiques, tècniques i empreses. L'Agència de l'Habitatge rehabilitarà un aparcament soterrani a Vilardell. Les feines serviran per arranjar més de 6.000 metres quadrats de superfície i obtenir 177 places d'aparcament. L'Agència d'Habitatge de Catalunya iniciarà les obres per adaptar a normativa 177 places d'aparcament situades al soterrani d'un edifici de l'Avinguda de Madrid al barri de Vilardell. Aquestes feines s'inclouen en el Pla Director d'Obres que l'agència executa en habitatges amb protecció oficial. Els treballs rehabilitaran els sostres del soterrani per adaptar-lo i poder fer dues plantes. Arriben així a les 177 places d'aparcament. La superfície total és de 6.275 metres quadrats repartits en dues plantes. En la inferior hi haurà capacitat per a 109 vehicles i a la planta superior 68. Les obres d'arranjament s'han adjudicat a l'empresa Obres i Contractes Penta, Societat Anònima, per un import de 786.500 euros i s'iniciaran en els propers dies. El termini d'execució és de 10 mesos. Aquest matí els participants al curs de coneixement de l'entorn organitzat per l'Ajuntament han rebut els diplomes d'assistència. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, ha lliurat la documentació. Aquest curs imparteix el Servei d'Informació i Orientació al Nouvingut de l'Ajuntament. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions. L'objectiu d'aquest curs és donar eines a les persones nouvingudes majors de 16 anys que han arribat recentment a Terrassa perquè puguin conèixer la ciutat i els recursos que aquesta ofereix a la ciutadania. Després del lliurament de diplomes, els assistents han pogut visitar el despatx de l'alcalde i diferents espais de l'Ajuntament. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha rebut aquest migdia a l'alcaldia una delegació del comitè organitzador de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins, formada pel director de Publitesa Comunicació, Josep Porta, el gerent d'aquesta empresa, Andreu León, i la directora d'Emovins, Sol Roig. La segona Fira Terrassa de Vins tindrà lloc al recinte Firal de Terrassa a mitjans de novembre. A més de tasts de vins i maridatges, aquest any la Fira proposa una desfilada de moda tastar vins a ritme de swing, gaudir de classes de tasts amb reconeguts sommeliers i enòlegs o conèixer què hi ha darrere del tast de l'oli. En aquesta nova edició, la Deo Pla de Bages aproparà els assistents a un territori ben pròxim i sovint desconegut per a molts.
La franja nocturna estarà protagonitzada pels còctels i els més petits de la casa tindran un espai propi on podran preparar guarniments nadalencs per a la taula, fets amb suro. Els organitzadors esperen poder superar les xifres d'assistents de la primera edició, quan van rebre més de 4.000 visitants i van vendre 15.000 tíquets de consumició. Dins del mes de la gent gran, els usuaris i usuàries de les residències han participat aquests dies en unes sessions dedicades a la indústria tèxtil. Primer, els han fet una xerrada sobre el passat tèxtil a les mateixes residències i posteriorment han anat d'excursió al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, a la Rambla. És el cas dels grups que hi han anat aquest dijous al matí. La gent gran ha pogut reviure així el record de la fàbrica tèxtil. D'aquí unes setmanes, els usuaris de les 8 residències que col·laboren en el projecte podran veure el documental Teixint històries de vida, al que han participat algunes d'elles. Precisament el programa La Setmana de Canal Terrassa Vallès dedica un dels seus reportatges al projecte. El podran veure divendres a 6:45 de la tarda i durant tot el cap de setmana. La xarxa de comunicació local i les ràdios locals i les televisions de proximitat adherides al projecte han rebut un dels Premis Nacionals de Comunicació que atorga el govern català. En concret, el guardó en la categoria de comunicació de proximitat. El veredicte es va fer públic el passat 2 d'octubre i l'acte d'entrega s'ha celebrat aquest dimecres al Palau de la Generalitat. El premi és un reconeixement a la feina que fem des de Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa i a la nostra aportació com a professionals de la comunicació local. Els Premis Nacionals de Comunicació es van crear el 1999 amb motiu dels 75 anys de la primera emissió regular de ràdio a Catalunya. L'objectiu dels premis és reconèixer les aportacions dels professionals i entitats que treballen en el camp de la comunicació. El director de Canal Terrassa, Òscar Periques, ha mostrat la seva satisfacció pel guardó rebut. Una gran satisfacció, no?, que per fi, després de molts anys, s'hagi reconegut la feina de les televisions i de les ràdios locals, que potser arriba un palet tard, però com a mínim s'ha reconegut i hem tingut un temps per pensar una mica en nosaltres i en la feina que fem, perquè estic convençut que des de les ràdios i des de les televisions locals es pot fer bon periodisme, es pot fer un producte molt i molt digne i de vegades, com s'ha vist últimament, també fins i tot substituir els productes que fan altres grans mitjans, no?, a nivell nacional. Moment ara per repassar tota la informació esportiva. Avui Joan Gutiérrez ens parla de futbol, però també de futbol americà, i ens parla del Terrassa des de la seva vessant esportiva i també institucional. Fins ara. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. El Terrassa presenta la seva candidatura a pujar de categoria, o almenys a disputar-ne el play-off d'ascens, després de reafirmar que és el millor equip del grup, amb 4 victòries en 4 partits. Els de David Pirri estan en confiança i volen mantenir aquesta bona ratxa davant del Gavà. 4 victòries en 4 partits han rellançat el Terrassa Futbol Club a la classificació. De sumar només 2 punts en les 5 primeres jornades i veure's ocupant places de descens a sumar-ne 12 de consecutius contra Sant Feliuenc, Manlleu, Martinenc i Vilassar de Mar. 4 triomfs que han catapultat els agarencs a una tranquil·litzadora desena posició. Els de David Pirri tenen ara mateix 14 punts. La primera posició que ocupa l'Europa està a 4 punts i els llocs de play-off descens a només 2. La plantilla del Terrassa, però, vol tocar de peus a terra. Queda molta lliga encara, però està clar que els objectius que s'havien marcat a principis de temporada són assumibles si continuen amb aquesta dinàmica. Hace un mes parecíamos que éramos un equipo de catalana, ¿no?, como dicen. La verdad que esto del fútbol da muchas vueltas, queda mucha liga todavía, llevamos solo casi 2 meses de competición. Está claro que el equipo lo quiere a final de temporada hacer playoff y lucharemos por ello hasta el final, como muchos más candidatos hay, pero bueno, esperemos estar ahí. De hecho no hemos hecho nada, solamente hemos ganado 4 victorias, 2 equipos llevan muchísimas victorias que nosotros, estamos en la mitad de la tabla y por lo tanto aquí Uduferia nada, o sea que aquí con los pies en el suelo, seguir trabajando como lo estamos haciendo y ahora más que nunca debemos de ser un equipo humilde y trabajador como lo hemos sido hasta ahora.
Cap rival ha pogut sumar els mateixos números que el Terrassa en les darreres 4 jornades. A més dels resultats, el joc de l'equip ha millorat i és un dels més atractius i resolutius de la categoria. El equipo del comienzo no fue bueno en aspecto tanto resultado como también en juego, ¿no? Pero ahora el equipo cada vez entiende más lo que quiere el míster. Queremos salir jugando el balón, queremos tocar. Aquí en casa está claro que el campo conlleva ello por las dimensiones. Pero igualmente vamos a campos también más pequeños e intentamos jugar porque el equipo es lo que quiere, los jugadores que tenemos es para jugar. Pero bueno, lo importante es que sabemos todos que al final son los resultados. Si conseguimos la victoria, además es jugando mejor, pues mucho, mucho mejor, ¿no? Para el equipo. Sí que estoy contento con la fase del juego en las que tenemos en muchos partidos. Son fases del juego en el que sobre todo el balón parado, en el que tienes que entrenar y debes de practicar muchísimo. Y bueno, luego el tema del juego colectivo y todo, bueno, es ya por los jugadores que tenemos, el sistema, y ellos se divierten y bueno, lo importante es ganar. Si es con buen juego, pues muchísimo mejor, y el balón parado pues es una parte del juego en el que es bueno practicarlo tanto ofensivamente como defensivamente. El Terrassa vol continuar la ratxa aquest diumenge davant del Gavà a l'Olímpic. Hi ha assignatures pendents amb els del Baix Llobregat, que aquest estiu van humiliar els agarencs a la Copa Catalunya en eliminar-los per 5-0 en la primera eliminatòria. No deixem l'àmbit del Terrassa. Tercer interessat en fer-se amb la Societat Anònima Esportiva, que té els drets federatius del club. A la proposta presentada pels vicepresidents i a la que també han fet empresaris de la ciutat, el president Jesús Fernández té sobre la taula un tercer projecte. És el que aporta l'empresa de representació de futbolistes Score, amb seus a Barcelona i a Madrid. L'objectiu d'aquesta empresa passaria per professionalitzar les diferents àrees del club i no es descarta que Fernández, actual màxim accionista, en continués formant part. L'Ajuntament, que és l'altra part implicada, ja que l'Olímpic no deixa de ser un equipament municipal, reconeix aquest interès. En breu, Score es reunirà amb el Departament d'Esports. El seu regidor, Alfredo Vega, ha assenyalat que s'han de complir uns requisits per poder optar-hi. Nosaltres, és veritat que aquesta empresa sí que ens ha transmès la voluntat de reunir-se amb nosaltres, ens reunirem amb ells, com ho hem fet amb tothom que ha mostrat interès. Volem que ens presentin per escrit, a tothom li diuen el mateix, un projecte econòmic per veure aquesta sostenibilitat. Tampoc volem que sigui una cosa d'aquestes d'un dia i que després vinguin els escàndols i els problemes, que tingui un pla econòmic que sigui sostenible, com deia, i també que sigui un projecte de ciutat, que tingui en compte la ciutat, que el futbol, el Terrassa, representa també un sentiment per molts dels nostres ciutadans i, per tant, quines són també les fórmules que pretenen aplicar de complicitat i de col·laboració en la ciutat. Parlem de futbol americà. Els Terrassa Reds compten aquesta temporada amb un total de 6 equips. El debut en Lliga del sènior masculí serà el proper 9 de novembre. Aquest passat diumenge es va fer la presentació oficial de tots els equips de l'entitat. Diumenge va tenir lloc la presentació dels equips de futbol americà dels Terrassa Reds al camp del Java Can Jofresa. Aquesta temporada el club agarenc compta amb un total de 6 equips, sub-13, sub-15, cadet júnior i els sèniors masculí i femení. Tots ells van desfilar pel camp davant de la seva afició i van fer la presentació oficial amb el president de l'entitat, Gabriel Nieto. Com a cluenda de la jornada, el primer equip masculí dels Terrassa Reds va disputar un partit amistós amb el Torrelles de Llobregat Legends, un enfrontament que va acabar amb victòria per al conjunt dirigit per Jorge Ventura per 9-6. Edu Plaza va avançar els agarencs en el primer drive d'atac, però els visitants van empatar abans del descans. Va ser en el segon temps quan un field goal dels Reds va acabar atorgant-los el triomf. Bones sensacions, doncs, abans que es doni el tret de sortida a la Lliga Catalana. Els terrassencs debutaran el proper 9 de novembre a casa de l'actual campió, els Bocs d'Argentona, i acabaran la temporada regular rebent a Can Jofresa el 26 d'abril el subcampió de la competició, l'Urolochi de Barcelona. Aquesta temporada la Lliga Catalana s'amplia a 10 equips amb la incorporació dels Almogàvers de Salou i els Pagesos de Barcelona. La proximitat de la festivitat de Tots Sants és sinònim en l'àmbit esportiu de la celebració de competicions en categories inferiors, com per exemple el Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques Sub-18 d'hoquei herba. Serà la setmana vinent a Sant Cugat i amb una gran presència de jugadors i jugadores de la nostra ciutat.
Les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat acolliran la setmana vinent el Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques Sub-18 d'hoquei herba. La cita tindrà lloc del 30 d'octubre al 2 de novembre. El seleccionador i director de l'ARC, l'agarenc Oriol Freixa, ha donat a conèixer la llista de jugadors i jugadores que formaran les seleccions catalanes masculina i femenina. Marc Miralles i Víctor Guerra, del Club Deportiu Terrassa, Oriol Roca, Arnau de Brunys i Sam Cortés, de l'Atlètic, i Pol Gispert, Pere Diborra, Nicola Esquina, Jaume Torres i Joan Berenguer, del Club Egara, seran la representació terrassenca en l'equip masculí. En categoria femenina, les agarenques convocades són Marina Folk, Berta Moya, Maria Barba, Clara Badia, Esther Clotet, Nina Cortés, Caral Figueres i Anna Barba, de l'Atlètic, Maria Montroig, Clara Pineda, Laura Bruguera i Clara Icart, del Club Deportiu Terrassa, i Anna Castelló, Nona i Carla López Llauder i Marta Fuentes, de l'Egara. La selecció catalana masculina està enquadrada al grup A i tindrà com a rivals Galícia, València i Portugal. Al campionat femení són 5 les seleccions participants, a més de Catalunya, Madrid, Cantàbria, València i Euskadi. La temporada passada, Catalunya va ser campiona en categoria masculina i subcampiona en femenina. No només Laura, Terrassa, evidentment, a l'esport de les TIC sempre té una forta presència, sinó que també Catalunya, en categories inferiors, sempre està en el podi. Ja fa molts anys, anem a veure si la selecció catalana sub-18, tant la masculina com la femenina, pot repetir podi a les instal·lacions del júnior a partir de la setmana vinent. A veure si és així. Molt gràcies. Bé, vinga, fins demà. Fins demà, adéu. Joan. Doncs amb aquest apunt esportiu ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al Facebook i Twitter i també al web terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i fins demà, que vagi molt bé.